El premi a la millor iniciativa empresarial que és per Maram de l'Escala. Maram, Centre d'Interpretació del Peix, és una nova iniciativa promoguda i gestionada per la Confraria de Pescadors de l'Escala. El centre ofereix un espai interactiu a través d'un itinerari temàtic per conèixer la vida dels pescadors, el món del peix, les arts de la pesca i la riquesa gastronòmica entorn d'aquest producte. Situat al mateix port pesquer, és un espai amb un encant especial i idoni per a la celebració de reunions, presentacions i tallers gastronòmics. Disposa d'una sala climatitzada adaptada amb tecnologia wifi, televisió, videoprojector i pantalles per l'organització de qualsevol tipus d'esdeveniments. A més, disposa d'una aula gastronòmica per a fer demostracions en directe i tallers de cuina per a empreses. El jurat ha premiat la iniciativa Maram per l'aposta de la Confraria de Pescadors de l'Escala per la diversificació del sector, tot apostant per una nova vessant, com és el turisme i concretament el turisme d'esdeveniments. Cal afegir a més que la Confraria de l'Escala és pionera en altres aspectes, com per exemple la venda del peix per subhasta per intranet. Sense cap mena de dubte, merescut premi, doncs, Girona Convention Bureau, a la millor iniciativa empresarial, Maram de l'Escala recull el premi el senyor Lluís Sureda, patró major de la Confraria de Pescadors de l'Escala. El president de la Confraria de Pescadors de l'Escala, Lluís Sureda, ha rebut de mans del conseller d'Innovació, Universitats i Empresa, Josep Huguet, un dels premis Girona Convention Bureau que ofereix la Cambra de Comerç de Girona de manera bianual. El reconeixement ha estat a la millor iniciativa empresarial per la creació del Maram, el Centre d'Interpretació del Peix de l'Escala. Lluís Sureda agraïa el premi explicant la iniciativa i l'esforç dels qui l'han fet possible. Una realitat que està fruit del treball de molta gent. És un projecte que s'ha anat madurant, però que des d'un principi ha d'assolir un objectiu bàsic: donar a conèixer la vida del pescador i les qualitats del peix fresc a través de les diferents subtemàtiques com són la pesca responsable o la gastronomia. Els centres escolars, les famílies, els grups organitzats, els tours operadors, cuiners, empreses, trobaran a Maram un punt d'interès per visitar, organitzar i desenvolupar tot tipus de programa que puguin tenir a veure amb el peix, el pescador, la gastronomia, el turisme i moltes altres oportunitats que dinamitzaran encara més el nostre municipi. Consells de cuina, jornades gastronòmiques, activitats pedagògiques, sales de reunions d'empreses o entitats són les propostes que ja s'estan oferint. Maram és un projecte executat per la Confraria de Pescadors de l'Escala en uns moments en què la crisi global afecta a tots els factors. Per això, s'ha cregut convenient fer un pas valent endavant per poder salvar aquests moments d'incertesa econòmica i social. És per tot això que agraïm que les institucions reconeguin aquests esforços amb un guardó d'aquests tipus, ja que dona forces per continuar i tirar endavant, perquè no sigui només un projecte innovador en el començament, sinó que sigui un projecte pioner i punter al llarg del temps per adaptar-se dia a dia a les exigències del mercat del sector. De veritat us haig de dir que des de la Confraria de Pescadors, tots els pescadors, ens sentim emocionats, contents i orgullosos de rebre aquest guardó que per nosaltres té, tal com es demostra pels guardonats, té una importància molt rellevant a la nostra província i suposo que a Catalunya també. Moltíssimes gràcies. Els Premis Girona Convention Bureau, organitzats des de la Cambra de Comerç, presidida per Bartomeu Espadaler, tenen l'objectiu de donar a conèixer la tasca de promoció, innovació i qualitat de servei desenvolupada per les empreses de les comarques gironines. A més del Maram, es reconeixia el Palau de Congressos Olímpic de Lloret, el Malià Golf Bitxí Català de Caldes de Malavella i el millor cuiner del món, Ferran Adrià, que s'emportava el Premi Especial del Jurat. El Maram ha estat, sens dubte, el gran triomfador. S'hi referia el mateix Ferran Adrià, que comentava la necessitat d'innovar per ser competitius, i encara millor si aprofitem el que tenim més a prop. I això és una cosa que tenim que entendre, que tenim que fer coses diferencials, tenim que fer coses valents, i que a vegades no significa la creativitat sempre avantguarda, no? Aquesta escola de pesca que he vist, això és avantguarda, això és creativitat, sobre algo tradicional. No confonem sempre que la vanguarda i la creativitat es fan sobre coses molt rares, molt especials, com entre cometes pot ser el que fem nosaltres al Bulli, no? Que a vegades es pot ser molt creatiu en coses molt de cada dia i tal, i tenim que posar.
El conseller Huguet també s'ha referit al Maram com a un bon exemple d'innovació, elogiar la iniciativa de la Confraria de Pescadors de l'Escala. La creativitat es pot posar molts cops, a vegades és rupturista, com ell, però molts cops la creativitat es basa sobre la mateixa arrel, sobre la mateixa tradició. Innovació sobre la tradició. Posant en valor, efectivament, com han posat els pescadors de l'Escala, un centre d'interpretació que a la vegada que és una proposta cultural esdevé una proposta turística i a la vegada potencia un sector productiu com és la pesca. Davant tants elogis que li arribaven de totes bandes i amb el suport de l'alcalde de l'Escala, Estanis Puig, Lluís Sureda no podia estar més satisfet. Sí, home, estem parats, emocionats de veritat. A veure, que gent com Ferran Adrià t'anomeni o el conseller que no ha fet menció, la veritat és que no... veníem aquí una mica sense saber el que era, no? Però vist la categoria dels guardonats, carai, això encara ens enorgulleix més.